I a l'Alt Millars, la Fira del Formatge de Montanejos s'ha convertit en una cita ineludible per als artesans del nostre territori. Durant este cap de setmana ofereixen degustacions dels seus productes, entre els quals un jurat triarà el millor formatge valencià. Frescos curalls d'ovella o cabra, desenes de varietats de formatge, però tots amb segell valencià. D'ovella, que està madurat al romer. La Fira del Formatge de Montanejos s'ha convertit en pocs anys en referència de culte per als amants del formatge. Demostrar que la comunitat valenciana és també terra de formatges. El de romero. Este d'aquí que me l'han dado de sobrassada, que està buenísimo. En cada estant se serveixen des dels més tradicionals fins als més innovadors. Com la trufa negra. Sí, anem fent proves anyora, amb diferents espècies. Alguns menús i altres que poden arribar fins als 90 quilos. Plats plens que només un minut hi ha que reposar. Que tengan sabor, con el vinito negro. De ovella, que estava com cremoset. Una mescla perfecta de llet, maduració i conservació que els formatges valencians porten a concurs perquè un jurat els valore. 15 queserías de queso artesano de la comunidad valenciana. Aquí se otorgan 7 galardones. Aroma, sabor, equilibri, textura. Una mostra per a descobrir la gran varietat de formatges del nostre territori, molts amb premis internacionals.